Una quarantena d'ajuntaments catalans tenen litigis oberts amb les companyies d'aigua. Són municipis on s'ha acabat la concessió i els ajuntaments volen recuperar la gestió pública del servei. Però les operadores no volen renunciar al negoci i despleguen tot un arsenal jurídic que empantanega els ajuntaments en uns processos judicials que poden durar anys. A Catalunya, aquests darrers anys, s'ha produït una onada de municipis que estan apostant per recuperar la gestió pública de l'aigua, però els operadors privats d'aigua i, bàsicament, Agbar, estan reaccionant, diguéssim, negativament en aquest moviment. Com a conseqüència, 32 municipis d'entre 500 i 40.000 habitants estan immersos en una batalla judicial amb l'antiga concessionària. Quan s'acaben aquestes concessions, l'obligació dels ajuntaments és decidir quin és el model de gestió que volen. Llavors, han de liquidar la concessió, liquidar el contracte i a partir d'aquí decidir si volen tornar a fer una altra licitació o si volen passar a la gestió directa. L'Ajuntament d'Arenys de Munt va decidir assumir-ne la gestió i ja fa 10 anys que estan en litigis amb l'empresa Sorea. Sorea, que és la marca d'Agbar, Aigües de Barcelona. Ells demanen una indemnització de 666.000 euros, quan en realitat ells ens han de pagar a nosaltres 345.000. Va perdre en primera instància, va perdre l'apel·lació, va perdre el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya i perdrà si va al Suprem. A Sant Vicenç de Torelló han delegat el servei d'aigua, conjuntament amb altres petits municipis, al Consell Comarcal. Perquè ens gestionés l'aigua a través d'un ens públic, com és el Consell, una empresa pròpia pública gestionada per als municipis de la comarca. Sorea, novament, no hi està d'acord. Argumenten que el procés de creació d'aquesta empresa no és correcte, sobretot es posen en que estem fent, curiosament, un monopoli d'aquesta gestió de l'aigua en baixa. Mostrant molta hostilitat en aquells municipis que pretenen unir-se o juntar-se per tenir un factor d'escala i tenir un servei més viable. Som un David contra un Goliat, ens costa diners que surten de les arques públiques, temps, desgast i el que més els serveix és poder allargar aquestes concessions perquè en aquest impàs de no poder estar ja a l'empresa nova pública, seguim amb el servei de Sorea. Llavors, això fa que molts ajuntaments s'ho pensin molt, perquè durant aquest període el concessionari deixa d'invertir en el servei i el servei es comença a degradar. Tot i així, molts ajuntaments no es fan enrere. Ara mateix farem una inversió que podrem aprofitar el 100% de l'aigua de les nostres mines, quan Sorea deia que això no podia ser. Per tant, la gestió pública pot ser tant o més competitiva que la gestió privada.